tenim tot per aquesta renovació. Amb molta inspiració, gran canvi per a dos. Reforma en equip, cuina amb passió. Un bany super top, queda la perfecció. Bona nit, benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui ens mirem una mica cap a nosaltres mateixos, perquè al final ens mirem cap a la humanitat, el que som com a humanitat en conjunt. També parlarem segurament de cadascú de nosaltres a nivell individual, perquè és un dels temes que tracta del llibre que volem parlar avui, que és aquest, El futur de la humanitat, d'Eudald Carbonell. Segurament no té massa presentació, però és arqueòleg, paleontòleg, geòleg. Segurament el coneixeran com a codirector de les excavacions d'Atapuerca. A més és gironí perquè és nascut a Ribes de Freser i després en parlarem perquè s'ha jubilat de les classes que feia. Primer de tot, benvingut aquí a Televisió de Girona, Eudald Carbonell. Moltes gràcies. Dèiem, aquesta setmana passava per aquí a Girona a presentar aquest llibre, El futur de la humanitat, que poden trobar ara llibres, Decàleg per a la supervivència de la nostra espècie. Un subtítol que crida molt l'atenció, perquè estem, ho diu als primers planes, a un punt de no retorn. Estem a un punt de no retorn a nivell de lo que és un concepte molt important, que és el col·lapse. No estem en un punt de no retorn, que és l'extinció real. És a dir, aquest col·lapse és una mica la part... Ja estem col·lapsant. És a dir, això ja no té remei. I hem generat les condicions perquè col·lapsem i, per tant, el col·lapse, per totes formes, per tota la gent que ens està veient i escoltant, no és l'extinció. L'extinció és quan una espècie acaba que no hi ha cap individu, no hi ha cap espècimen viu. Quan parlem de col·lapse, parlem d'una restricció. D'un coll d'ampolla i de la pèrdua, quan probablement passarà en aquest col·lapse, d'una quantitat important d'espècimens, com ha passat moltes vegades. La pròpia revolució industrial, amb les guerres mundials, va ser un col·lapse. Vam perdre 300 milions d'espècimens. Doncs ara probablement en perdem 1.000 o 1.500 milions. Biològicament ho aguantarem. Aquest col·lapse arriba amb una població que estem als 8.000 milions, que fa setmanes s'arribava i per tant ja som més de 8.000 milions. Com arribem a aquest col·lapse? És una manera natural que sempre ens hem de corregir i que, per tant, aquests 8.000 ja són massa per al nostre planeta? Jo penso que per al planeta 8.000 milions no és molt. Probablement arribarem a 10.000 milions o més, perquè, per exemple, encara que no tinguem la mateixa massa corporal, amb 1.000 hectàrees hi ha tota la població humana de formigues. Passa que són més petites, però vull dir que, en realitat, 8.000 milions d'humans és molt poc, no té cap tipus de problema pel planeta. Ara, té problemes quan es fa una gestió com estem fent nosaltres, quan hi ha una consciència crítica de la nostra espècie, quan hi ha redistribució d'energia, llavors hi ha problemes. Llavors, se n'encarrega la selecció natural. O sigui, nosaltres no hem de fer res. Nosaltres, les restriccions vindran per la pròpia dinàmica, si no posem remei, que és agafar el bou per les banyes. No sé si en algun moment ha pensat que la Covid podia ser un símptoma del col·lapse, de dir, perquè realment ha marxat molta gent, ara estem en aquests 8.000 milions, malgrat el descens de població, que han patit moltes... Aquest tipus de malalties que han existit, aquest tipus de patologies, aquest tipus de descàrregues demogràfiques, ara hi ha hagut coses semblants als sarcs, i sembla que la Yersinia pestis té 4.000 anys, és a dir, que tot això ja ha passat moltes vegades. Vam tenir les pestes bubòniques, que en algun lloc va fer desaparèixer la població sencera. No un 10%, no, sencera. I això s'ha pogut comprovar amb les excavacions arqueològiques, que no hi ha blat, quan estan fent els estrats, si no hi ha blat no hi ha res, per tant, si no hi havia blat vol dir que va desaparèixer d'aquell territori tothom. Per tant, això ja ha passat. Ara bé, ara passa amb unes condicions molt diferents abans. Estem contribuint a trencar els cicles naturals i aquest tipus de microorganismes entren directament a l'estructura de les nostres societats i posen en perill
l'estabilitat de l'espècie. Quin és el pitjor mal que tenim com a humanitat? És el sistema econòmic que tenim? Parleu de globalització, de planetització... Sí, probablement el pitjor que tenim ara és que no hem adquirit una consciència crítica com a espècie. Això és, per mi és el problema. Parlo de consciència, no? No parlo de valors. Els valors tenen poc sentit ja. Els valors van tenir molt sentit les nostres generacions i abans, però els valors ara no tenen cap tipus de sentit perquè n'hi ha molts de valors. Sempre explico coses molt senzilles, no? Valor, per exemple, és anar amb una guerra, em peles a 1.000 i ets un heroi. Vas pel carrer i fots un cop de ganivet amb una i llavors ets roí. Són valors, tot això. Per tant, els valors no serveixen per avaluar la nostra espècie, serveixen la consciència. I la consciència ha fallat. I estan fallant els sistemes, les formacions socials, està fallant la globalització, perquè està uniformitzant el planeta i estem perdent la memòria, la diversitat cultural. Hi ha moltes coses d'aquest tipus que també ens interessa molt en aquest país, no? Perquè hi ha una cosa que és bàsica. Sense identitat no hi ha diversitat. O sigui, la pèrdua d'identitat és la pèrdua de diversitat. Per tant, aquí això és catastròfic per l'espècie. Jo parlo molt de la planetització, que és augmentar la diversitat, en comptes d'anar uniformitzant al revés, posar els calés i posar tots els pressupostos i les injeccions econòmiques perquè la diversitat es faci robusta, perquè hi hagi més llengües, perquè hi hagi economies diferents, perquè hi hagi cultures diferents, perquè això ens fa que si falla el sistema del pensament aquest únic, hi ha molts sistemes que poden ser alternatius. Com es fa aquesta fi de la globalització, tenint en compte que qui regeix ara el món, ho veiem, el poder són les tecnològiques, són els bancs que quan van caure els vam haver d'ajudar tots a que no acabessin de caure, però segueixen cobrant allò per qualsevol cosa per tenir els diners, no? Malgrat que quan tu els demanes ells tenien a cost zero, diguéssim, a zero tens per tens, en canvi tu havies de pagar, ara aquells que et demanen més perquè acaba pujant. Clar, tenim aquests lobbies, que són les tecnològiques, els bancs, els grans dirigents, això que dèiem, cultures que ho estan acaparant tot, sobretot la nord-americana, que des de mitjans del segle XX ha anat uniformitzant moltes qüestions. Això els imperis ja han tingut tota la història. Sí, sí, exacte. Això no hi ha res de nou, no hi ha res de nou sota la capa del cel. Tot això ho hem vist moltes vegades. Són noves fórmules. Són noves fórmules. I com se supera això per arribar a aquest pensament, a aquesta consciència crítica? La consciència crítica d'espècie és la participació individual en la construcció col·lectiva per evitar a l'individualisme. Això és la consciència crítica, no? És a dir, si no volem que els individus, les espècies, nosaltres, de forma... no fomentem la fragmentació col·lectiva, ens hem de fer cas entre nosaltres. I, per tant, aquí hi ha un element fonamental que és, d'alguna forma, eliminar les classes extractives. O sigui, quan fa desaparèixer l'extracció, que vol dir les jerarquies i els sistemes que les aguanten, sobretot els líders, que és el pitjor que ens pot passar, automàticament això tindria un factor de correcció social molt gran. L'eliminació de jerarquies i de líders. I com s'arriba a aquesta... Té la sensació que... Millor no arribar-hi de forma violenta. Però vull dir, es tracta de generar la consciència crítica d'espècie que eviti aquestes construccions. Que no pot ser encara que siguin tractats com un ramat, no? Qui és el líder? Això és com l'Església, el papa per l'escàtera, aquestes bestieses dogmàtiques. Doncs la gent diu, no, és que si no hi ha líders, home, amb els líders que tenim, que són els més imbècils, que van anar pitjor. Això és una obvietat que la sabem tots, no? Això dels lideratges és una cosa dels animals, les etologies animals, els llops, els elefants, les elefantes. Això és una cosa que s'haurien de superar. Això demostra que hem evolucionat poc, en el sentit de mantenim aquestes jerarquies que tenim com homínids i que això ho hem acabat traspassant al dia d'avui. Sí, senyor. Això vol dir que acabes de dir-ho. Hem evolucionat poc socialment i hem evolucionat molt, per exemple, tecnològicament, perquè hem evolucionat molt en l'aspecte aquest de la tecnologia, però no de la consciència de l'espècie. Hi ha una contradicció. Parlàvem abans d'aquesta diversitat, d'aquest inici de la planetització. Precisament aquest tema mediambiental que ha calat entre els joves és una manera per poder iniciar aquest procés de consciència crítica, de dir, si no fem alguna cosa, el mateix planeta ens donarà alguna patada i ens enviarà fora? Efectivament, perquè el que dius tu, la gent pateix pel planeta, pel planeta n'hem de patir. Això ho explico contínuament per l'autoecologia humana, que he treballat molts anys. El planeta
No patim pel planeta, hem de patir per nosaltres, perquè estem serrant la branca que estem asseguts. Això és una cosa, és una obvietat dir-ho. No, pateixo molt pel planeta, no pateixis pel planeta. Pateix quan no tinguis aigua per beure, pateix quan no hi haguin recursos, les cadenes tròfiques i les xarxes no funcionin. Però pel planeta no pateixis, hem de patir per l'espècie. Per tant, per no patir per l'espècie hem de tenir una nova consciència que faci que l'equilibri del sistema de Terra i el sistema humà realment sigui un equilibri volgut i un equilibri que faci funcionar la nostra espècie. Uh-huh. A veure com evoluciona. Què li estan dient del llibre? Perquè ja fa uns mesos que està corrent. Jo li deia, saben, els que ens miren ja saben que no els menteixo mai si no. L'he acabat o no. Estic tot just a la plana 55. Li comentava la del Carbonell perquè es necessita llegir amb calma. Sí. És veritat que aquestes setmanes prèvies a Sant Jordi la voràgina de llibres que ens arriben és molt alta i que, per tant, vaig dir que ens ho hem de llegir amb calma perquè estem posant alguns dels elements que poden llegir en el llibre. És molt revolucionari. Sí, és un llibre que planteja radical, en el sentit que va a l'arrel dels problemes, i tens molta raó. És un llibre per pensar. O sigui, no és un llibre de Sant Jordi. Uh-huh. En general, un llibre de Sant Jordi que n'hem fet tots. No? Uh-huh. Dura el que dura, i al cap de 4 dies doncs, s'acaba l'afició, l'has llegit i tal. Aquest llibre s'ha de llegir i, sobretot, rellegir, ja ho has dit tu. Uh-huh. Perquè llavors aquests conceptes... Aquí hi ha unes idees que estan transformades en conceptes. I uns conceptes que no són doctrina, són conceptes perquè cada un de nosaltres pugui veure què pot aportar o críticament pugui fer la lectura. És a dir, això no és doctrinari. En deia un periodista, un col·lega vostre, en deia això, és com una espècie de guia per evitar l'extinció. És molt reduït, però està molt bé el concepte. Una guia. No, és una guia que tu dius... Què és una guia? Una guia et planteja una sèrie de coses. Tu fas el que vols. Sí, jo pensava, canviant una mica els termes d'aquest company que deia, que podria ser un llibre d'autoajuda per la humanitat. Sí, clar. No vista en el sentit de dir... Sí. Que no hi ha cap problema amb el qualificatiu que li vulguem posar. És a dir, a mi m'agrada molt el de guia, perquè és dir, quan tu viatges a algun lloc i dius, no tinc ni puta idea on estic, i tens una guia. La guia no et diu què has de fer. La guia et dona unes possibilitats interessants, perquè està fet normalment per persones que ja ho han fet i tal, però tu fas el que vols, no et diu què has de fer. Les guies que diuen què has de fer no s'han de seguir, no s'han de llegir mai. Segurament aquell restaurant al darrere hi ha... Exactament. Has de saber que tu vas... Aquestes són els restaurants. Bueno, n'hi ha un que és magnífic, que vol anar a tothom i tal i tal. I tu, com que aquesta guia et diu això, i no n'hi ha cap al cantó que puc preguntar... La guia et dona un marc, clar que sí, però no, les guies no s'han de seguir. No sé si algun filòsof s'ha tensat a l'au del Carbonell per parlar sobre aquest i què us diu, perquè tinc la sensació que és d'aquests que pot ser un vademecum, no? Que vist en perspectiva, no? Puguin dir, doncs, Nostradamus de l'any 2022, que com ha sortit el llibre. Aquest llibre és una obvietat, per parlar clar i català, no té cap tipus de... però que té una síntesi de coneixements que parteixen del propi meu coneixement de l'evolució humana. És a dir, 50 anys són molts anys, no? I diu que al final... L'amo fa cara de gos i el gos fa cara de l'amo. No sé, que sigui benvingut no fer cara de I aquesta de saviesa acumulada dels anys del Carbonell que ha cristal·litzat amb aquest el futur de la humanitat. Des de fa uns mesos no dona classe. No. Com s'està un de jubilat? Sí, estic molt content, sóc un jubilat latent, perquè a l'agost em jubilo, però continuo professor emèrit, però em dedicaré bàsicament a pensar i a escriure. A més a pensar... Perquè jo penso que quan acumules tanta informació, el que has de fer és intentar fer una aportació en el sentit de l'integració informativa que tens, passar-la perquè la gent pugui continuar pensant. No? Per tant, em dedico més a pensar que a la ciència. Aquest llibre és un bon exemple. A més, a Tapuerca li esperava un final inesperat, suposo, brutal, però absolutament brutal. Que fa aquest canvi, diguéssim, aquest romaní, salt científic. No? I el romaní. I el romaní vam trobar Neandertals després de 40 anys. I a Tapuerca hem trobat la cara de Pink, la cara més vella que europea, i que ens explicarà com eren les espècies fa 1,5 milió d'anys. Jo no crec que no podíem tenir un colofó més gran que aquest, que en els dos jaciments que està tota la vida. He treballat a Àfrica, he treballat a Àsia, he treballat a Amèrica, però els meus jaciments, que he estat tants anys, 40, 45 en el cas de Tapuerca, doncs m'han acompanyat.
O sigui, hi ha hagut un retorn entre el que no és material i el que és immaterial. A vegades vol immaterial. Dir, també vol dir coses, això, no? Potser sí, de manera... la consciència. Exacte, que és el del Carbonell, no? Allò de les coses a vegades no passen perquè sí, sinó aquesta estructura o aquestes sí, no? energies, diguéssim, que, la consciència, que només... Sí, que només doncs, acaben... Jo, de fet, soc, i això ho he explicat moltes vegades, la gent no sap que són conceptes. Jo soc il·lusuista, pamsiquista, que és una cosa grega, com tots els rics ho van inventar-ho tot, que són els hipermaterialistes, que la consciència és una forma de ser. És a dir, la consciència està amb el material i amb l'immaterial. Per a l'Olga Carbonell, aquest llibre, al final, és una evolució natural. De... Sí. M'he mirat tant al passat que l'únic que puc fer ara és intentar mirar cap al futur i també deixar com a llegat, de dir, aquest coneixement d'aquesta evolució humana, sí. Doncs cap on és crec que hauria d'anar. Exactament això. És a dir, allà a Burgos, que fa 15 anys que hi visc, 45 anys que hi vas, diuen sempre, alguna passada no veiem molinos, perquè m'escolto molt allà, no? Que era un país de blat i de tot i tal i tal. I és veritat. I aquesta conclusió és la que dius tu. He mirat tant el passat que només m'interessa el futur. Doncs amb aquesta frase d'Eudald Carbonell acabem aquí l'entrevista. Moltes gràcies perquè per passar per Televisió de Girona amb aquest llibre que crec que realment encerta, o que per mi almenys, amb el trosset que he vist i amb les coses que he pogut llegir, fa diana amb moltes qüestions per pensar el futur de la nostra humanitat. Espero que continuïs llegint-te'l i després discutint-te'l, perquè no n'hi ha prou de llegir. I sobretot una cosa, els estic a tothom. Quan has llegit un llibre, s'ha de passar. S'ha de passar el teu amic, la teva germana, la teva dona, el teu pare, a qui sigui. Perquè aquests llibres són objectes de reflexió. Són llibres que serveixen per pensar. I ens falta pensar per tenir més consciència. Gràcies. Doncs amb aquesta crida, perquè pensem tots, perquè reflexionem, sovint és veritat que tots en som conscients que aquesta evolució tecnològica ens ha portat doncs, els TikTok, els Instagrams, i va, això fa que deixem de pensar, no? I segurament... Vés a saber si algú podrà veure una teoria, com en el seu moment aquestes cadenes musicals que estaven fetes perquè deixéssim de pensar, perquè ens poséssim davant la televisió i el pensament fos més baix. El futur de la humanitat, si algú li interessa el futur de la humanitat, ens hauria d'interessar a tots. Eudald Carbonell, ara llibres, aquestes reflexions d'aquest eminent científic d'aquí, de casa nostra, gironí, de Ribes de Freser, encara que sigui afincat a Burgos, com ha dit, des de fa molt i molt temps. Gràcies i bona nit. Ho tenim tot.